Ahir de vesprada, en la casa de la Llotxeta, les falleres majors d'Aldaia, Eva Gallego Rubio i Andrea Sánchez Chiquero, junt a les seues Corts d'Honor, van inaugurar l'exposició d'esbossos de les falles d'Aldaia que es plantaran en el mes de març. A més, estaran exposades les fotografies i els cartells anunciadors de falles, tant guanyadors com la resta de participants, dels diferents concursos organitzats per Junta Local Fallera. L'exposició estarà oberta des d'avui divendres, dia 31 de gener, fins al dijous 23 de febrer de 2020. Pues així estem, donant el punt d'inici a les falles de 2020. Avui en la inauguració de l'exposició d'esbossos i del concurs de cartell de falles i de fotografia, i res, no res, el dia a finals de febrer serà el cant de l'Estoreta, que enguany té més participació de les comissions d'Aldaia i de segur serà un èxit. El dia d'avui significa que queda menys temps per a falles, és un dia emocionant perquè veus que ja arriba la setmana que estem esperant tant de temps i la veritat és que ja hi ha moltes ganes de que arribi l'1 de març, el dia d'abans serà la crida i això esperem que arribi pront la setmana fallera per a gaudir de tot el que hem esperat tot l'any. Jo estic com ella, moltes ganes de que comenci tot, perquè ja comencen les falles, la setmana fallera, la setmana més important per als fallers, i hi ha molta il·lusió de que comence i viure les emocions.